Hola, soc la Lídia. Avui farem una rutina curta i plena de torsions. T'encantarà. Som-hi? Començarem assentats, en postura fàcil. Aneu a buscar els nostres isquions. Agafa un bloc si necessites, o directament a la terra. Depenent de la teva obertura et anirà més bé o més malament. Et recomano que si tens els genolls molt en amunt, quan te sentes en postura fàcil, et col·loquis un bloc per donar-te una miqueta més d'obertura. Col·loques bé. Allargues l'esquena, agafes aire i al deixar anar tanques els ulls. Comença a afluixar el teu cos. Ens preparem per la pràctica. Simplement afluixa cames, braços, mans. Afluixa l'expressió de la cara. I vés-te habituant a escoltar el teu cos, reconnectar-te amb tu mateix. Observa la respiració, observa com et sents. Avui farem una pràctica tranquil·la, fluida, plena de torsions, boníssima per desintoxicar-te. Respira fluid. Fas l'última inspiració profunda. Deixes anar per la boca. I obrim els ulls. Agafem aire i pugem els braços en amunt. Al deixar anar la mà esquerra al terra, la mà dreta s'allarga. Flexiona una miqueta el braç esquerre, estira i mira cap al cel. Tornes al mig, agafem aire. I el deixar anar a l'altra banda. Torna al mig, agafa aire. El deixar anar, la mà dreta se'n va davant, la mà esquerra se'n va darrere i fem una petita torsió al costat. És només girar una mica al costat, sense mirar endarrere. L'espatlla de darrere intenta anar endarrere, la de davant endavant, et quedes aquí 3. Respira 2. I 1. I tornes al mig. Agafes aire, puges braços. El deixar anar al revés, l'esquerra davant, la dreta darrere. Tornes a portar l'espatlla de darrere endarrere, l'espatlla d'endavant endavant i mires al costat per 3. Respires 2. I 1. I tornes endavant, agafes aire, puges els braços. Al deixar anar, tornes a girar cap al costat, la mà dreta endavant, la mà esquerra darrere i aquesta vegada camines endavant, com si volguessis portar l'abdomen a sobre de la teva cuixa. T'allargues aquí, quedes aquí 3. Ves afluixant el teu cos, intenta caminar amb les mans, 2. 1. A poc tornes, camines i te sentes. Agafes aire, puges. Al deixar anem a l'altra banda. Tornem a girar el mateix que hem fet, esquerra davant, dreta darrere. Però aquesta vegada això, intentes anar caminant endavant, portar l'abdomen a la cuixa, allargant els braços, et quedes aquí per 3. Enganxa bé els glutis a darrere. 2. 1. I a poc tornes a pujar. Des d'aquí anirem cap a 4 recolzaments. Les mans endavant. Et poses a 4 recolzaments. Agafes aire aquí. Mires entremig de les mans. L'esquena et queda recta. La coroneta endavant. A darrere l'os de la cua endarrere. I al deixar anar, portes l'os de la cua cap a la terra. El cap també, apretes amb les mans i fas una rodoneta. I agafes aire, mires endavant, la mirada està entremig de les teves mans i al deixar anar fas aquesta rodona. Agafem aire, ens estirem. Al deixar anar portem os de la cua a la terra. Agafes aire, t'estires. I al deixar anar, os de la cua a la terra. I et tornes a quedar, agafes aire. Al deixar anar, la cadira va cap a la dreta i tu vas a mirar la cadira per sobre de l'espatlla. Et quedes aquí 3. Notes l'estirament al cantó esquerre, 2. 1. Agafes aire al mig i al deixar anar la cadira cap a l'esquerra i vas a mirar per sobre l'espatlla esquerra, 3. 2. 1. I aquí tornes a mirar endavant. Allargarem el peu dret enrere, agafem aire. Al deixar anar el pugem 1. Agafem aire baix. 2, l'última, 3, et quedes a dalt. Deixes la mà dreta a la terra, col·loca-la bé, i la mà esquerra vol buscar el peu.
Primer portes el taló cap al gluti, simplement intentes allargar 3, 2 i 1. Ara intentes portar el peu cap al cel i obrir-te cap al costat per 3, 2, apreta l'abdomen, el gluti, 1, a poc tornes. La mà al terra, allargues la cama, agafes aire. Al deixar anar aquest peu passa per sobre de l'altre, dits els peus a terra, i vas a mirar per sobre l'espatlla esquerra, 3. Nota la torsió, 2. I 1. I tornes a poquet al mig. Estirem l'esquerra, agafem aire, al deixar anar pugem. 1, 2, 3, 4, et quedes a dalt i la mà esquerra es queda ben col·locada, la mà dreta va a buscar el peu. O sigui, al contrari. Primer portes el taló cap al gluti, 3, 2 i 1. Ara intentes portar el peu al cel i elevar-te i girar cap al costat aquí, 3. Estira't bé, 2. 1. Allargues el peu endarrere, agafes aire. I al deixar anar passes aquest peu per sobre de l'altre, dits dels peus a terra, mires a través de l'espatlla, per sobre l'espatlla dreta, 3, 2, 1, i a poc tornes. Vas a ficar genolls a terra i t'estires endarrere. Agafem aire, ens estirem bé. Al deixar anar caminem cap al cantó dret. Vas caminant al màxim que tu pots, deixes aquí intentant ficar el front a terra, et quedes aquí, 3, 2, 1, camines cap al mig, a poc agafes aire. Al deixar anar cap a l'altra banda, vés a buscar el teu màxim per poder allargar al màxim, però continuar sentat a sobre dels teus talons, 3, 2, 1, a poc tornes endavant. Allarga bé els braços endavant, agafa aire. Al deixar anar puges a 4 recolzaments, agafes aire. I al deixar anar puges cap al triangle. T'estires bé i vas movent primer una cama, després l'altra. Vés afluixant les cames, vés estirant l'esquena. Perfecte. Vés-te allargant. Et quedes parat. Obre una miqueta les cames i deixa una bona obertura als dos costats. Agafem aire. Al deixar anar la mà esquerra més o menys a la meitat del teu cos. Apretes a la mà a la terra i com si volguessis portar endavant, com si volguessis moure l'esterilla endavant. Agafes aire i al deixar anar fent aquest moviment et gires, vas a mirar per sota de la teva espatlla, de la teva axil·la dreta, 3, 2, 1, i tornes a poc la mà esquerra al seu lloc. Estires bé, agafes aire. Al deixar anar la mà dreta, més o menys a la meitat, apretes com si volguessis portar l'esterilla davant, agafes aire, i al deixar anar apreta, vés a mirar per sota l'axil·la esquerra, 3, 2, 1, tornes a poc endavant, agafes aire, amunt el peu dret puja, agafes aire, al deixar anar, genoll va al terra, agafes aire aquí, i al deixar anar, el peu torna a anar per sobre de l'altre, vas a fer la torsió. Mires a sobre de l'espatlla dreta, 3. Intenta anar una mica més enllà. 2. 1. Tornes a poquet. I tornem a allargar la cama dreta en amunt, agafa aire. I al deixar anar el peu a terra. Recol·loca't bé, agafa aire. Estira la cama. Al deixar anar genoll a terra. Tornem a passar la cama dreta per sobre, vas a posar els dits dels peus a terra, intentes anar una mica més enllà i et quedes 3, 2, 1, tornes a poquet. Tornem a elevar la cama esquerra en amunt, agafem aire i al deixar anar els dos peus a terra. Agafes aire aquí, al deixar anar genolls a terra. Posarem el cul cap a un altre costat, allargarem les cames, portarem el peu dret cap a nosaltres, agafem aire, al deixar anar la cama esquerra, el braç esquerre puja, anem a posar el colze per fora del genoll, la mà dreta endarrere, agafes aire, primer t'eleves i quan deixes anar gires, vas a mirar endarrere per 3,
Vigila molt les espatlles, afluixa't, tira-les ben avall, 2. Ves mirant darrere, 1. Tornes endavant. T'agafes el peu, agafes aire. El deixar anar les tires i et quedes aquí, 3. Ves notant com es va allargant, 2. 1. I estirem. Agafem l'esquerra, el portem cap a nosaltres. La mà esquerra darrere. La mà dreta ara puja a agafar aire. El deixar anar el colze passa per sota, per darrere del genoll. Quan agafes aire primer t'allargues. I quan deixes anar és quan gires. Fes força el colze contra el genoll i et quedes aquí, 3. Nota els isquions enganxats a la terra, 2. Nota el peu en flex, 1. Tornes endavant. Agafes aire, t'agafes el peu esquerre, el deixar anar les tires, 3. Allarga't, si no arribes, agafa la cama, 2. Continua amb el peu en flex. I 1. I a poc estirem les dues cames. Ens anirem endarrere. A poc vas col·locant l'esquena a la terra, vas posant els 2 genolls, 2 peus a la terra, braços en creu, poses els peus separats a l'amplada de l'esterilla, agafarem aire i al deixar anar deixarem que els genolls caiguin cap a un costat, els 2 cap al mateix costat. I mirarem el cap al sentit contrari, ens quedarem aquí, 3. Nota que els braços estan enganxats a la terra, 2. 1. Tornes al mig, agafes aire. I al deixar anar deixes els genolls cap a l'altra banda. El cap al sentit contrari, enganxada tota l'esquena, 3. Tota la part de dalt està enganxada. 2. I 1. Tornes cap al mig. Genolls al pit, agafes aire. Al deixar anar fas un balancí per pujar. Tornarem al principi. Col·loca't bé. Agafem aire, pugem els 2 braços. Al deixar anar la mà dreta, el genoll esquerre, la mà esquerra darrere. Agafant aire, t'estires, al deixar anar gires, 3. Nota la torsió, 2. I 1. Tornes al mig, agafes aire. Braços en amunt. Al deixar anar la mà esquerra, el genoll dret. La mà dreta darrere. Agafes aire, primer t'estires. I quan deixes anar és quan gires, 3. Mantén-te aquí girant, 2. Tornes cap al mig, agafes aire, braços al cel, al deixar anar les 2 mans davant del pit. I fins aquí la sessió d'avui. Espero que t'hagi anat bé per fer una mica de detox, per començar el dia o per acabar-lo amb el peu. Fins una altra.